A la primavera, quan lo sol ha eixit, viu la ramada per un camp florit, per un camp florit. A la primavera, un riu n'he trobat i a la ribereta la vora d'un prat, la vora d'un prat. Jo no en sé conèixer els petits ocells, si eren caderneres o bé passarells o bé passarells.